Arranquen els 2000. Si la xaranga, l'equip de futbol i la banda de cornetes no pogués ser, sí que podem presumir d'haver tingut un gran equip de pilota valenciana, que durant anys fou l'enveja de tot el barri. Al mateix temps, la comissió infantil creixia amb l'arribada d'eixos xiquets que en pocs anys serien el futur de la falla. Xiquets que abans de néixer ja sentien la festa, que han crescut al si de la falla i que no tardaren en veure'ls convertits en protagonistes de la nostra festa. Tots ells, convertits, ara jovenets, donen pas a nous infantils amb arrels també molt fallers, que ens asseguren un futur il·lusionant. El nou mil·lenni continua amb nosaltres, disfressant-nos fent paelles, moltes paelles. Participant en tots els campionats on es deixaven i units com sempre per a fer festa. Durant anys vam estar agermanats amb una foguera d'Alacant a qui compartirem anys de falles i fogueres. I fa uns pocs anys ho farem en una falla d'Alginet. No podem oblidar-nos de tots els playbacks que hem preparat durant aquests anys. Però, de què aprengueren aquests xiquets a ballar així? Des majors, sense dubte. N'hi ha que veure el que ens agrada a nosaltres un ball i una disfressa. Cabaret, el Rei Lleó, els Reis Mags, troglodites, xinesos, pallassos, un no parar. Hem viscut 74 anys d'ofrenes a la Verge. Sols un any la pluja ens ho va impedir. Ofrenes on els nostres fallers han fet promeses, demandes, s'han emocionat, sobretot les nostres falleres majors.
Cap d'elles ha pogut contenir les llàgrimes d'emoció al passar davant la Verge, recolzades sempre per la seva comissió. Aquesta comissió que les ha portat al més alt de la nostra festa fallera. Tants anys d'història ens han permès veure desfilar pel nostre casal a falleres majors de València. Recollir premis de falla, llibret, enginy i gràcia, campionats. Rebre el bunyol d'or i brillants. Presentar els esbossos dels nostres monuments. Acollir una exposició de la Verge i rebre aquesta a les portes del nostre casal. Hem arribat a plantar nostres propis monuments, 2 anys. Yo habré sembrado. Me gritas y te escucharé. Me empujas y te abrazaré. Recollit 748 ninots de l'exposició, plantar i cremar el mateix nombre de falles i en canviar de casal. I tot això ha sigut possible gràcies a tu que estàs avui ací celebrant els nostres 75 anys d'història. Si aquesta falla s'ha ensenyat una cosa, és que, quan ens proposem alguna cosa, la unió fa que ho aconseguim. Primer de tot, som una família, i el sentiment comú de pertinença ha fet que puguem arribar a celebrar un aniversari tan especial. Aquesta història no s'acaba així. Ens vegem en el centenari.